Bona, sóc en Josep Maria del restaurant Sa Cova i membre del col·lectiu de Cuina Empordanet i us vull presentar un dels indrets més especials per mi, que és la muntanya de Fitor. Un lloc de pau enmig de la naturalesa, magnífic, veient tota la vall del Baix Empordà, i aquí em menjaria un dels meus plats preferits, que és el mar i muntanya de pollastre de pagès amb una llagosta i amb aquest vi de cigonyes blanc de Peralada, que també m'adona moltíssima pau. Salut per tothom!